Avui a la que juguem hem vingut al Club Natació Granollers. Coneixerem un equip que ha començat de forma brillant la temporada. Són les júniors de la natació sincronitzada, que han guanyat el Campionat d'Espanya. Veniu, veniu! Hola! La June és una d'aquestes nedadores que va aconseguir aquest Campionat d'Espanya. Hola, June, què tal? Hola, bé. Campiones d'Espanya per equips, us ho esperàveu? Doncs la veritat és que no ho teníem gaire clar, perquè amb el tema del Covid hi havia una incertesa molt gran, ja que molts equips no havien pogut entrenar i no sabíem la situació a la que es trobàvem. Per tant, anàvem una mica a veure què passava, però sí que vam treballar molt dur per intentar estar a dalt. Clar, vosaltres com vau entrenar durant tot aquest temps? Doncs a casa, majoritàriament per a tarda, quan acabàvem l'escola, ens connectàvem aproximadament de 4 a 8 i fèiem doncs, el sec, repassàvem les rutines de manera conjunta pel Zoom i fèiem sobretot molt físic i molta preparació. En quina modalitat exactament és en la que vau guanyar aquest Campionat d'Espanya? Doncs aquest Campionat d'Espanya era de rutines tècniques que consisteix en fer un ball que dura aproximadament 3 minuts 4 i has de fer una sèrie d'elements que ja estan pactats, els has de fer en un ordre i has d'incluir també coses com salts dobles o només un salt i es puntua majoritàriament això. Martina, què és això que acabem de veure? Bueno, això són acrobàcies, que són els salts que fem en el nostre ball. A tots els equips de sincrono normalment en tenim un, a no ser que sigui un duo o un solo. I ja està, i això és la nostra acrobàcia doble, que se'n diu. Com és un entrenament de natació sincronitzada? Bueno, nosaltres normalment arribem, primer és que fem una mica en sec, per mobilitzar una mica, llavors ens tirem, fem la natació pertinent per escalfar una mica els músculs, amb nees també fem bastantes per la respiració, i després doncs, ja comencem amb la coreo, a treballar-la, amb material, sense, i així anar fent. Normalment, quant dura un entrenament com aquest? Bueno, ja et dic, tot això depèn del moment de la temporada, però normalment 4 hores, 5 hores d'una sessió completa. Llavors hi ha gent que fa també al matí una sessió i gent que fa només a la tarda, però en general duren això. Déu-n'hi-do, eh? És un esport molt exigent físicament, oi? Molt, molt. O sigui, la sincro requereix moltíssim, tant físicament com inclús psicològicament. Són moltes hores, no són esports d'impacte que diem, però has d'anar molt, molt al detall, no? A veure que les coses estiguin iguals totes i físicament també exigeix molt, perquè a l'aigua bueno, no estem nosaltres perquè fa temps que hi treballem, però flexibilitat, força, requereixen moltes coses. Hola, Judit. Hola. Què tal? M'imagino que molt contenta, no?, després d'aquest bronze que vas aconseguir al Campionat d'Espanya. Molt, molt contenta de tot el que havia treballat i vaig poder aconseguir els meus objectius. Tu esperaves? Era aquest l'objectiu? Sí, jo crec que era pòdium, intentar pòdium i al final vaig fer bronze i molt contenta, de veritat. Clar, a més, tu has estat convocada amb la selecció espanyola. T'agradaria dedicar-t'hi professionalment? Sí. Bueno, ara estic a un centre de rendiment de la Catalana, però en un futur doncs, m'agradaria anar al CAR, a la selecció espanyola, doncs, per arribar a uns Jocs Olímpics, si pot ser. És aquest, l'objectiu. Et veus amb la selecció espanyola absoluta competint? Jo crec que sí, que en puc aconseguir. I per ara, quin és el teu objectiu a curt termini? Doncs el meu objectiu és un europeu i un mundial amb la selecció i després ja ve al CAR, arribar al CAR. La Muriel és l'entrenadora d'aquest equip de sincronitzada. Hola, Muriel. Hola, bona tarda. Què tal? Bé. M'explica'm una mica, aquí en el club teniu nedadores de molt alt nivell, com la Mireia Hernández o l'Abril Conesa. Com us ho feu per formar nedadores d'aquest nivell? Bé, bueno, jo crec que el secret una mica és d'aquest esport és la constància i treballar molt des de que les nenes són, i els nens són molt petits, no? I tant l'Abril com la Mireia doncs són des de fa molts anys que estan aquí. En el seu cas venen d'altres clubs de base, però després a la categoria la Vina van venir cap aquí i el secret una mica és la constància i el treball en equip. Què s'ha de tenir per ser una bona nedadora sincronitzada?
Pues la constància, em repeteixo, que és una característica molt, molt comú de les nedadores de sincro. És un esport molt dur, on segurament les noies ja us han explicat que entrenen doncs, una mitjana de 20-25 hores a la setmana, per tant, el factor psicològic, no, doncs, fa molt, a banda d'unes característiques físiques doncs, que hi ha marcades. És un esport en què hi predominen les dones, no? Estan més feminitzats. Què en penses? Us costa trobar nois que vulguin practicar natació sincronitzada? Sí, la veritat és que sí. No som un club amb gaire bona sort en aquest sentit. La sincro els últims anys ha crescut molt a nivell masculí. De fet, en aquest últim campionat d'Espanya va haver-hi la prova de solo masculí, que només hi havia un noi, però bueno, a poc a poc i a nivell internacional està creixent molt, el duo mixte està lluitant per ser modalitat olímpica, però és veritat que aquí al club doncs no estem tenint gaire sort amb la captació de nens, i cosa que ens agradaria molt, no? Després de guanyar un campionat d'Espanya com el que heu guanyat, quin és el següent objectiu? Quins reptes us plantegeu? Bé, ara tenim el següent campionat d'Espanya, que és el mes de març-abril, si la pandèmia ens ho permet. I l'objectiu segueix sent el mateix, no? Doncs estar al màxim nivell possible i guanyar el màxim número de proves. Doncs ja heu vist que la pandèmia no ha estat un obstacle per a aquest grup de nedadores. Al contrari, l'equip júnior de natació sincronitzada vol continuar somiant.